Feia dies que s'apuntava, però no serà fins aquest divendres quan Jaume Martí oficialitzarà la seva renúncia a continuar com a cap de colla de les Joves de Valls. Serà en el marc de l'assemblea dels del carrer d'en Gasó que hauran de buscar una nova junta tècnica per afrontar la temporada. Martí haurà estat cap de colla durant els 2 anys marcats per la pandèmia, amb una aturada total al 2020 i la progressiva recuperació viscuda la temporada passada. Ara, doncs, està a l'espera que els treballs que s'estan duent a terme per configurar una nova tècnica fructifiquin, tot i que és difícil que puguin veure la llum aquest mateix divendres, i tot apunta que la colla haurà de dur a terme una nova assemblea per donar-hi llum verda. Sí que continuarà la junta directiva actual, comandada per Montse Soler. On també hi haurà assemblea, en aquest cas dissabte, serà a l'altre costat del barri antic Vallenc, al local de la Colla Vella. Aquí no s'esperen sorpreses en la ratificació de les juntes tècnica i directiva actuals, amb Albert Martínez i Albert Pedret al capdavant. Uns dirigents rosats que, això sí, faran oficial que la seva continuïtat no anirà més enllà d'aquesta propera temporada, amb l'objectiu de revalidar el títol del concurs aconseguit enguany farà 4 anys. Abans, els rosats començaran els assajos generals de la temporada aquest mateix divendres.